Hola, boniques! Què tal? Com esteu? Us vinc amb una proposta nova. Us en recordeu que ja fa uns quants dies us vam dir que anéssiu repassant totes les lletres? Sí que ho vam dir, sí, i estic convençudíssima que les heu repassat totes i que tots les sabem de carrerilla. Per això, ara penso que ho podem fer una miqueta més difícil i començarem a fer dictats. Dictats al principi de lletres. Sobretot, si encara veieu que els vostres fills dubten una miqueta, no passa res, tenim temps. Per tant, podem fer-li dictat de lletres i li diem la P. I a veure si ells saben que han d'escriure la lletra P. Molt bé. Després, la A. Quin has sentit? Escriu-la. S. Quina és aquesta? Molt bé, la S. Perfecte. I quan ja veieu que van super segurs, començarem amb coses més complicades. Per exemple, què és això? Molt bé, és una mà. Doncs penseu, mà. Quines lletres t'han sonat? Ei, estic convençuda que ho heu fet perfecte i que tots les heu sentit totes dues, la M i la A. I aquí, si ho comprovo, diu mà. Molt bé. També podem fer nas. Sí, sí, us ho dic una miqueta més a poc, si ho necessiteu. Nas. Oi que ho heu sentit? 3 sons diferents. Nas. Molt bé. I així, anar provant amb diferents paraules. Al principi, més senzilletes. I quan ja veieu que la cosa agafa cos, podeu provar coses més difícils. Per exemple, què és això? Un gos. Molt bé. Gos. Perfecte. Pensa, quina lletra sona. Gos. Sí. I ara mireu. Quin repte. A veure qui és capaç d'escriure'm aquest nom. Pirata. Pirata. Aquesta té més lletres, Vinga, va, sou capaços d'això i de molt més. Cadascú ho va provant al seu ritme i ja veureu que bé, que acabarem escrivint les coses. Adeu, preciosos i precioses. Adeu.